Mos parlem jovens és la nova acció de l'MDD de Jesús per a potenciar el jovent de la població. Són vídeos d'entre 3 i 5 minuts en què els joves jesusencs se presenten, expliquen a què es dediquen, les seves aficions, les seves preocupacions i també què els vincula al poble. Els vídeos s'anien publicant cada setmana durant tot l'any 2022. A través d'aquests reportatges són entrevistes que fem als nostres i a les nostres jovens i aprofundim en tot allò que els apassiona, sigui per motiu de feina, per motiu d'estudis, d'afició, d'esport, de temes socials, de vincle en el poble, per qualsevol cosa que els pugui apassionar, entrem una miqueta a la seva vida privada, ens expliquen què és el que els apassiona, quina relació tenen en el poble i totes aquelles inquietuds que realment els pot arribar a preocupar. La idea original de Mos Parlem estava encarada a les trobades en grups reduïts de persones per a tractar temes puntuals. D'aquí se va convertir en una secció a l'informatiu jusenc per a conèixer diverses persones del poble i ara fa el salt a les xarxes socials amb els joves com a protagonistes. No parlar-nos és imprescindible per a tot i a la vegada penso que és la raó de ser del nostre treball aquí. Puc estar en contacte directe amb totes les veïnes i veïns. I per tant, la primera cosa que se mos va ocorrir al nàixer el Mos Parlem va nàixer amb la finalitat d'apropar l'administració a les veïnes i veïns. Des de l'MD veuen el nou projecte com un homenatge a tots els jovens i a les seues inquietuds, a més de posar en valor la diversitat creativa que forma part de cadascun d'ells i d'elles. Tots els vídeos tenen tres elements en comú: joves jusencs d'entre 18 i 35 anys, un cub amb el logotip del projecte i una cadira, on cada persona tria un lloc especial del poble amb significat per a ells.